nosaltres ja seríem l'altre pont. Caminant. Si s'haguessin canviat aquesta vall... Sí. Segurament, mentre estem aquí, igual que és. Passa la costa. Gent que baixa i després no sap regular. D'aquí no has passat. Vale. És a dir, truca en Joel Fernández Vidal amb aquest telèfon, digué que quatre persones... Potser quan vols jugar allà. Però si és així vol dir que han pillat catxo. Està carenejant tot. No, em pregunta... Perquè necessito saber qui són. Espera, que ja baixo. Si li pots demanar...